Els castellers de Sant Cugat del Vallès van aconseguir la gesta més important de la seva història en la diada del 2007 de la Festa de Tardor. Els camises verdes van carregar el seu primer 4 de 8, cosa que mai havien fet abans. Per uns moments, els castellers van estar tocant el cel. Probablement, si el castell arribem a aguantar-lo 10 segons més, probablement l'haguéssim descarregat segur. El castell va acabar fent llenya, però l'enxanet havia arribat al cim i havia fet l'aleta. Els castellers de Sant Cugat acabaven de carregar el millor castell de la seva història, el 4 de 8. Jo crec que va ser pels nervis això, però jo crec que estava molt bé i que el podíem haver descarregat. No sabia si es descarregaria, però al principi jo em pensava que sí que es descarregaria. Com a cap de colla i així personalment és molt barrejat. Pensa, com a cap de colla no vols caure mai. El pitjor que et pot passar és que un castell caigui i no... Costa d'assumir que un castell caigui, és la teva responsabilitat i no vols que caiguin mai. Però sí que un cop tots de peus a terra i veure que no hi havia ningú que s'hagués fet res, comences a adonar-te de la importància que té el fet, no? Haver carregat el primer castell de 8 de la colla. Sigui com sigui, la darrera diada de la Festa de la Tardor significa un punt d'inflexió pels camises verdes. Amb el 4 de 8 carregat, els santcugatencs es converteixen en colla de 8 i ara ja s'han de plantejar nous reptes. Et pots plantejar fins i tot, per què no, plantejar-te festes majors o diades de la colla realment amb més castells de 8 que de 7. No? Això, naturalment, implica evolucionar com a entitat i probablement evolucionar amb nombre de gent, no? Perquè sense la gent aquests castells no es poden fer. Afrontar la Torre de 7 l'any que ve és un objectiu clau i acompanyar-lo de 4 a 8 descarregat, jo crec que això ja seria un excitant. Els castellers van néixer a finals del 1996 i aquest any compleixen el seu 11è aniversari. En tot aquest temps, per la colla hi han passat uns 700 castellers. Actualment, l'entitat està consolidada i s'ha convertit en un altre dels referents de la ciutat. Però no sempre ha estat així. Cap als volts del 2000, Sant Cugat va estar a punt de quedar-se sense colla castellera. No eren prou gent i creien que no hi hauria relleu generacional. El 2000 o així, sí que la colla va tenir una manca de gent i això va portar a que es replantegés. Fins i tot va passar que molt probablement dubtàvem que hi hagués un relleu, perquè és a dir, el tipus de gent que consta la colla fa que molta gent jove s'hagi de comprometre, no s'acaba de comprometre, etc. I moltes vegades et penses que no seguirà. No estan sempre hem aconseguit salvar-ho, i per què no ho continuarem fent? Ara estem en un moment de maduresa com a colla i ho demostrarem si realment la maduresa és suficient l'any vinent, perquè l'any vinent pot semblar que tornar a fer el 4 a 8 és molt fàcil i no és així. Requerirà un altre cop de molt de feina, de molt d'esforç, de molts castellers que vinguin als assajos, de moltes campanyes per fer castellers nous. Tot i el bon moment actual, els castellers de Sant Cugat denuncien que encara no tenen una seu social. Assagen al Club Muntanyenc i han d'adaptar-se als horaris d'aquesta entitat. Per tot plegat, reclamen un local propi en bones condicions per assajar i fer-hi castells. Hauríeu de venir a veure els magatzems que tenim, on no ens hi cap les coses que tenim, on quan hem d'organitzar coses s'han de preparar a casa de les persones particulars i moure-les. Tot això genera un desgast molt més gran del que hauria de generar en les persones que porten la colla i crec que això, fins que no ho tinguem, podrem dir que Castellers de Sant Cugat no és una entitat consolidada. Creuen que amb una seu pròpia seria molt més fàcil repetir imatges com aquesta.